Bueno, sabem que ens visita el líder, ja vam jugar a la primera volta, sabem que és un equip molt complicat, té sobretot dos jugadors molt determinants, sobretot Corbo és un jugador que desequilibra molt i el pivot Toro fa molt de mal allà dalt, entre els dos porten 30 gols i a més ja l'ha afegit que els punts que han perdut els han perdut a casa, no? Que normalment els equips de les illes sempre es deia que quan viatjaven perdien una mica de potencial i a casa seva eren més forts. Aquest any el Tenerife funciona al revés, no ha perdut cap partit fora i si volem guanyar-los hem de fer un molt bon partit perquè és un equip molt competitiu.